vaig estudiar dret a la Universitat Pompeu Fabra. Vam començar l'any 1990 fins al 1994. I en aquell moment la facultat estava ubicada al carrer Balmes, amb Rosselló. No és que tingués molt clar realment que volia fer aquesta sortida professional. Tenia, tenia dubtes, però estava entre el dret, l'economia i a casa, doncs, bueno, una mica el meu pare també era jurista i al final doncs, em, vaig, em vaig decantar per aquests estudis. Eh, jo sóc Xavier, a... També marit de la Tais i vam començar junts a la primera promoció de la Pompeu, el que m'has dit, l'any 90. En aquest cas jo vaig estudiar Economia. Es deia, de fet, llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials i després no recordo si era la segon, que havies d'escollir entre macro o micro, però sempre amb uns termes molt generalistes, no? molt generals en els quals no, no et permetien tampoc incidir gaire en el que era l'estudi que estaves fent, sinó que sempre eren grans

el que estudiaves. Jo vaig començar aquí a la Pompeu el 2018 i vaig començar Ciències Empresarials i Management i jo crec principalment que vaig escollir aquesta carrera perquè estava bastant convençuda que jo volia seguir centrant en el món de l'empresa. No tenia molt clar si, si economia seria el que jo volia fer realment i com que no ho tenia molt clar vaig veure que la Pompeu faria que, aquesta carrera no? el, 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 el amb Ciències Empresarials i vaig dir, ostres, doncs em sembla doncs, molt bona opció no? perquè toques una mica part d'economia sense entrar-hi molt en detall i toques molt més la part de l'empresa, la part humana de les organitzacions, que suposo que és el que a mi més m'agrada i bueno, més m'ha agradat durant la carrera. Després de la trajectòria professional que he tingut i de més, doncs, crec que ha estat un encert aquest nou pla d'estudis que s'ha començat a fer després intentant reduir aquests graus i no tractar amb una matèria d'una manera tan densa i tan generalista, sinó intentant incidir més en aquelles necessitats concretes que necessita avui dia la preparació en l'economia, en l'empresa, etc. No? Jo, de fet, estic molt a favor d'aquesta especialització, però també crec que, que causa una mica de controvèrsia perquè quan, quan tu acabes l'escola no, i comences la carrera, quan comences la, la universitat, que tens al voltant de 17, 18, 19 anys i que justament surts del batxillerat o d'un grau superior o el que hagis fet, i de sobte has d'escollir carrera, jo crec que aquí també causa una mica de, de, de controvèrsia, perquè és com, realment no escolleixes una carrera que saps que t'agradarà, perquè saps que aquella carrera específicament t'agradarà, sinó que pel poc que coneixes d'aquesta carrera, confies en què et pot arribar a agradar. I llavors jo crec que l'especialització és molt bona i que t'ofereix moltes oportunitats, perquè realment el ventall de possibilitats és molt gran, però també es fa una mica, se't fa una mica més difícil escollir d'alguna manera fins a quin punt et vols especialitzar en això en concret. Jo, en el meu cas, vaig decidir-me de forma molt clara per la Pompeu. Era la meva primera opció. A nivell de mitjans de comunicació se n'havia parlat molt a la premsa, que era la primera universitat pública catalana, que es faria una inversió molt forta, molt potent, que vindrien els millors professors de universitat que teníem. I hi havia també la, la novetat que seria el primer any que en aquell moment es deien llicenciatures, els graus actuals, que les llicenciatures, en lloc de tenir cinc anys de formació, passarien a tenir-ne quatre. Això també em va semblar una qüestió molt, molt, molt interessant i ens havien comentat que seria com, com familiar. Vull dir que els, els grups serien reduïts, que els companys i els professors es coneixerien i hi hauria una relació doncs, molt, molt propera. Per exemple, jo la vaig triar principalment perquè recordo que, bueno, vosaltres sempre aneu parlant molt de la Pompeu i jo sé que a dia d'avui us seguiu sentint pues, superorgullós de la Pompeu i ens seguiu presumint molt. Jo sé que és veritat que ser una universitat pública sempre ha estat dintre de les meves pues, prioritats, no? I, i, I també, sobretot, pel fet que que no és una universitat que queda a prop de casa, però sé que em pot garantitzar un molt bon futur i que em pot obrir moltes portes, perquè si bé sabeu que vosaltres teníeu la universitat a unes poques parades de metro, no?, d'allà d'on vivíeu, a mi em queda molt lluny i per mi va ser també un factor a tenir en compte. Això que ho comentes és important perquè nosaltres, quan la vam triar en el seu moment, també era... parlàvem d'una universitat pública i de qualitat. I per això després el canvi, no? que nosaltres vam fer van ser 160 de dret i 160 d'econòmica, si no recordo malament. Eren dues classes. O sí sigui que és veritat que en el meu cas, jo crec que empresarials érem al voltant d'unes 100 persones i després, ara que han començat amb la metodologia dels seminaris i de més, que som unes 20-25 persones per classe, això ha canviat bastant. Quan vaig començar a la Pompeu, ja em vaig trobar el primer dia que m'estaven passant llista a classe. Ah, I dic, sí. però què ha passat aquí? Sí, <laughs> I de sobte va ser com una sensació de dir, ostres, aquí tornem realment a, a, a una escolarització molt propera. Mm. Molt propera, no? Classes matí-tarda, te'n recordes? Sí, que dèiem, tira. però com que matí-tarda, no? Quan la universitat ho és al matí, ho és a la tarda, no? Sí, I el famós bar de la universitat, que tindreu un campus amb gespa, i, i el bar, i, bueno, i el bar que tenia, el bar de la Pompeu de Balmer Rosselló, que hi ha 4 metres quadrats, sí, sí, molt petit. amb una màquina dispensadora de cafè. No, el bar d'aquí val la pena, aquest, ah. sí, aquest sí que val la pena. No, però, però el de passar llista encara, encara a dia d'avui, en els seminaris, a tots els seminaris es revisa l'assistència, de fet alguns professors inclús a classe, encara a dia d'avui també ho fan, i sobretot durant la quarantena. Aquests sí que ah, s'asseguraven sí que, que estiguessin tots allà. Però bueno, també crec que aquí entra un paper molt important, que és el dels professors, que jo crec que després escollis la carrera, la carrera que escollis, si tens un bon professor, un bon docent que realment s'involucra i es compromet amb l'assignatura que està impartint, pot fer que qualsevol estudiant realment doncs, es senti més motivat i, i que tingui ganes i interès en aprendre sobre temes que fins llavors desconeixia. També eh, recordo quan vam començar a estudiar, allò que has comentat abans del nou pla, et permetia tenir una sèrie de signatures troncals i després unes optatives, o no recordo ara com es deien, lliure elecció o no recordo com es deien, que també t'obria força el ventall de coses que deies «bueno, mira, estic estudiant això, però és que, a més, en el nostre cas, que començàvem, podies escollir entre assignatures d'economia o de dret. Bé, de Però fet, que... tu i jo ens vam conèixer una mica gràcies a això, no? Sí, és veritat, és veritat. Sí. <laughs> Perquè, clar, va, va coincidir sí, que algunes assignatures doncs, mm -hmm. vam, vam cursar-les junts, no? Bé, no, vam cursar-les junts i a la vegada teníem amics sí, que com feien com assignatures exacte. comunes i... Però que ara, i... ara en tinc entès que et permet no només fer les de la teva carrera, sinó també agafar assignatures optatives sí. d'altres carreres sí. que dius, hòstia, doncs mira, no? Sí, sí, jo recordo aquest no, últim any a quart que he compartit assignatures pues, doncs, amb gent amb gent de i amb gent, sí, sí, amb gent de tot arreu i, i, de molts estudiants internacionals que també han vingut de les seves respectives carreres, a les seves universitats, i molt diferents de les que jo estudio aquí, sí, sí. Com a anècdota també era, la, eh, vam crear les primeres pupeufarres. Sí. Cosa que no existien, clar. I que segueixen i segueixen. I segueixen. Aquí, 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 Teníem un comitè de festa, que van començar a crear aquestes primeres festes i tal, i a algú se li va acudir, no sé qui, dir Pompeu Farres i mira, tot el que eren. Sí. Que abans... Bueno, tu ja sí. en aquell moment ja, el teu pare ja era delegat, eh? Sí, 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 i després membre Bueno, del Consell del Consell d'Estudiantil. Sí. També vam fer la primera representació de la universitat als Jocs Universitaris i dèiem, bueno, pues no tenim equips de, ni de tennis, ni de tennis taula, ni d'atletisme, ni, ni de tal. I dèiem, bueno, pues anem en representació i uns quants i ens anàvem a... I a dia d'avui segueixes corrent la Unirran amb la samarreta de la Pompeu. Exacte, sí, sí, sí. sí. Que ah, sí, sí, vam crear. Sí, sí. Bueno, que tot, estava tot per fer, estava tot per fer, és veritat. Jo crec realment que tots els que sortim de la, de la universitat, tots els que sortim de la Pompeu, sortim realment molt ben preparats. I ja no només en quant al coneixement adquirit durant aquests quatre anys o cinc els que hagi durat la carrera, sinó també perquè crec que a dia d'avui moltes empreses el que busquen és, més enllà del coneixement, la, la capacitat d'aprenentatge de la persona. És a dir, que sigui una persona pues, doncs, que tingui una visió global, una visió crítica, que tingui una capacitat d'adaptació, que sigui una, una persona que li agradi treballar amb equip. Bé, no sé, certes habilitats que al final és el que els fa humans, no? I jo crec que això la Pompeu ho potencia molt, ja sigui pues, amb la metodologia així més interactiva dels seminaris, o fent presentacions a classe, o fent treballs en grup. I per tant, jo crec que, aviam, a l'acabar la carrera les oportunitats hi són i que qualsevol de nosaltres té les eines un cop acabar la carrera per trobar aquestes oportunitats i, i poder aprofitar-les. A més a més, jo crec que la Pompeu ofereix alguna molt bo que a mi em va servir molt a la busca de buscar pràctiques, que és el campus treball, i per tant, que qualsevol de nosaltres que realment busqui trobarà les oportunitats en qualsevol dels sectors. En el nostre cas, quan vam acabar el, 2004, el... estàvem en una època de bonança econòmica excepcional que va durar encara uns quants anys més, uns... 94. 94, 94, 94, que encara... Eh, el mercat laboral acceptava molta feina, vull dir, llançava els currículums i moltes empreses et contestaven per aquesta banda. I... després parlant amb els companys i tal, tothom va aconseguir feina força ràpid i a més es comentava entre nosaltres, entre el grup d'amics i tal, de dir, oh, tipus, jo estic a la caixa, o jo estic en el meu cas, vaig entrar a la Nestlé, tu de seguida vas entrar jo a l'administració, etc. No? Era força senzill. També s'ha de dir que la, la Universitat Pompeu Fabra encara no tenia el caché que té ara. Es deia doncs, això, que bueno, com, com, com érem els primers en sortir al mercat laboral, era una mica el, ostres, i què tal aquesta gent, i com serà, no? i com tal, i estaran preparats, no estaran preparats, i tal. És a dir, que per aquesta banda no ens podíem aprofitar gaire com una persona que ara que pot arribar a ara ja, doncs, és com que és una garantia, no? Exacte, exacte sí. Sí, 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 és així i bueno, teníem feina a fer no? per demostrar una mica que, que els que sortíem d'allà... De totes maneres, em sembla que la nostra manera de pensar en aquell moment era similar a la teva. Joves eh, preparats, no? De dir, hosti, surto al mercat laboral i sé que puc fer-ho bé, sé que qualsevol feina que, que ara mateix pugui arribar a assolir i tal, doncs la faré bé amb garanties i i podria arribar a ser un bon professional per aquesta banda. No? Jo sempre em vaig sentir mm. Des del moment que vaig acabar la carrera com que tenia, tenia un valor afegit al meu currículum. i, i des d'un bon principi em vaig sentir així i de fet, les oportunitats laborals que em van sortir mmm, sempre se'n va, se'm va valorar el fet de que hagués estudiat a la Pompeu. Crec que potser en aquell moment i tant que sortíem preparats, sortíem molt preparats. però penso que la vostra generació encara és més exigent. Mm. És a dir, nosaltres teníem una titulació i amb aquesta titulació t'obrien moltes portes. Ara en el vostre cas, la titulació és important, però no és suficient, no? I aquí heu d'afegir Erasmus, heu d'afegir màsters, heu d'afegir idiomes, molta part informàtica. I jo veig que esteu en un món, realment, avui dia molt competitiu, no? I, I per mi, per això també va ser molt important que tu poguessis entrar a la Pompeu i tenir aquesta oportunitat, perquè tenia la certesa de que et donaria aquest valor afegit que jo vaig tenir en el meu moment i que a partir d'aquí tu també podries créixer més enllà. Mm. Reflexes les notes de tall que tenen per accedir a la universitat aquesta, clar que són molt diferents a les d'universitats públiques, en moltes de les carreres, no totes, però en moltes sí. No, i a més a més jo crec que ara comentant, bueno, lligant una mica també amb l'especialització d'abans, no? Ara hi ha moltes empreses que busquen un perfil concret i clar, tu has fet, pot, has pogut fer una carrera molt similar, uh -huh. però que si no té aquell mateix nom, al final també et costa com una mica, dius, ostres, jo, jo encaixo en aquest perfil i sé que encaixo en el perfil, però no compleixo exactament amb les paraules que posa la, a la job description. Llavors és uh -huh. com un, ostres, què està passant? Llavors quan entra el màster i quan entra el postgrau i quan entra no sé què i t'has de diferenciar. Al final és tot tan específic que t'has de buscar diferenciar de moltes maneres. Però bueno, tot i així jo entenc que un un cop acabes la carrera i potser t'has ja especialitzat en les optatives, en una matèria més concreta, a l'hora de buscar feina entenc que pugui ser una mica més complicat perquè tu ja saps una mica més què és el que t'agrada i què és el que no, has fet pràctiques en, en un sector de l'empresa, en un altre, i allà entenc que pues, hi ha la dificultat una mica de no trobo exactament allò que estic buscant. Nosaltres a nivell empresa rebem cada any de 12 a 15 persones allò de, becaris, que diem, no? i es, bueno, amb els anys hem anat notant una, una diferència però, molt gran, és que ja t'arriben nanos molt ben preparats, amb molta experiència i moltes vegades dius, hosti, jo no ho sé si, si, si t'he arribat arriba a tenir, saps? Fins i tot massa amb algun lloc o tal, no? Perquè al final s'ofereixes un lloc de becar i no deixa de ser, no? Però que tingui l'experiència a l'empresa, que vegi una mica com funciona i, i que surti una mica no? de la universitat per veure com es treballa d'una altra manera i tal, no? De, i, I intentar exigir-los una mica i tal, no? Perquè vegin també que que després que tot allò que han fet, han après i demés, que es pugui, com, com es pot aplicar. En el nostre cas quan vam estudiar és que érem tots d'aquí. De fet hi havia molta gent de fora, no? De, de lo que era... De, del poble. De poble, sí, sí, sí. I sí. sí I jo crec que al voltant del 25% d'alumnes de, sí. eren de, de Catalunya, però, però no de Barcelona, no? Però estrangers, mm. cap. No cap. A mi em fa gràcia que digui això perquè justament jo recordo aquest últim any que jo diria que la proporció d'estudiants de fora en les optatives, en les assignatures optatives, era, era més o menys equiparable a la proporció d'estudiants que érem d'aquí. Sí. I, I, justament jo crec que això és algo molt bo, és algo molt maca, no? perquè et permet al final relacionar-te amb gent de mentalitat molt oberta i, i al final aprendre de cultures probablement molt diferents de la teva. I, I en això jo crec que la Pompeu fa molt bon paper, jo crec que propicia molt el fet de que te'n vagis a estudiar fora, facilita molt l'entrada dels estudiants de fora durant la seva estada aquí a Barcelona. I jo sí que aconsellaria pues, doncs, justament també això, el fet d'haver de, de destacar una mica entre tothom que tothom té, està tan capacitat per tot, eh, jo sí que diria que tothom que tingui l'oportunitat que marxi. Clar, abans jo entenc que fos més difícil que no hi hagués l'oportunitat, però ara que la universitat també ho fa tan fàcil, jo sí que aconsellaria que tothom que pogués, que aprofités per passar una estada estudiant fora o treballant fora, i que s'enriquís d'aquesta experiència. Clar, a la nostra època aquesta oportunitat no, no existia. No jo quan mos vaig mos acabar teníem que fer una assignatura que es deia Practicum i va consistir en unes pràctiques laborals a, a la Diputació de Barcelona. Sí, sí, sí. Aquesta va ser la meva experiència. De, sí, perquè de fet Erasmus hi havia, a les altres universitats hi havia, el que passa és que a la Pompeu encara no es tenia fet el... el meu germà que el va fer, que és cinc anys més gran que jo, clar, ja havia anat, havia marxat a Anglaterra i tal, i era sempre un... Però jo he estat d'Erasmus, però pues, jo he estat... I clar, sempre t'ho explicava, dius, hosti, jo també vull fer això, I, i al final no, no vam tenir aquesta sort, no? Però bueno, jo, jo crec que això, inter internacionalitzar les... Els estudis sempre és positiu. L'obertura de mires, intentar conèixer altres, altres països, altres costums, altres maneres de fer, d'estudiar i de més. No hi havia mòbils, no? efectivament, no hi havia mòbils i, i portàtils no teníem res, no hi havia portàtils tampoc. De fet, teníem una aula d'ordinadors on podies fer funcions gràfiques i t'ensenyàvem una mica i, a més, hi era una aula CBT, un computer-based training, no? de, de, específic d'una assignatura en concret d'economia, recordo. Vosaltres no sé si la fèieu. No, aquesta no. Clar, en el meu àmbit, realment, sí. jo recordo... Puf, bueno, clar, treballaves únicament i exclusivament en paper. De cada assignatura teníem al voltant de cinc o sis llibres per trimestre. Era, era una bestialitat. La inversió, realment, que havies de fer tu en, en compra de llibres era molt important. I el nostre treball, doncs, bàsicament, era un treball de biblioteca molt important, molt important perquè, clar, a nivell legislació tu no podies tenir tota la legislació a casa, a nivell jurisprudència tampoc. Havies d'anar a consultar els aranzadis físicament a la biblioteca, no? I de fet, jo crec que va ser la primera biblioteca de Barcelona, la Pompeu, de Valmer Rosselló, que va ampliar els horaris. És a dir, abans les sí. biblioteques tenien horari tipus comercial, 7-8 de la tarda tancaven, i la Pompeu va ser la primera biblioteca que tancava a la una de la matinada. De la i nosaltres anàvem a estudiar a la Pompeu a les 8 del matí, dinàvem allà o anàvem corrents a casa a dinar, tornàvem a la tarda i després a les nits ens quedàvem estudiant. I llavors era un treball com molt col·laboratiu, molt de paper i de molt de, de consulta del llibre, no? clar, avui dia aquesta visió ha canviat completament, no? La biblioteca s'ha oberta a la una del matí moltes vegades i allà estem, allà estem, però sí que veus la constel·lació de les pantalles, no? Una miqueta. Ara són tot ordinadors, no vas a classe sense que ningú tingui el seu portàtil o el seu iPad, ara ja inclús l'iPad amb el teclat tot ben posadet. I, I, sí que em fa gràcia perquè ara la difícil és l'assignatura que té doncs, més de 50 pàgines d'ordinador per estudiar, no? Ara ja tot és ordinador i tots són... Pues sí, saber buscar, jo també veig una dificultat, no?, en saber buscar quin tipus d'informació és realment interessant i relevant a internet. O sigui, ara sembla que, no, clar, tenim internet, ho tenim tot resolt, però però no totes les fonts són igual de fiables i també pues ara ve la dificultat de saber amb què em quedo de tot el que està disponible a la xarxa. Però, però sí, jo crec que nosaltres comptem amb unes facilitats que vosaltres no teníeu, sobretot a l'hora de fer treballs en equip, de, bueno, pues tu fas la teva part, jo faig la meva, no passa res si no ens podem veure, ho juntem tot conjuntament, l'issabte a les 7 de la tarda, en un Google Meet. que faríem sense el Meet, o sense el Teams, o sense totes les eines que tant ens han ajudat, i sobretot durant la pandèmia clar, sí, sí, sí. També s'ha de dir que al... quan vam començar nosaltres la universitat era el mètode tradicional, on arribava el professor i xerrava i deia i pizarra i ja està. Una mica sí que canviava quan teníem professors de fora, no? d'algú internacional, d'allò que et venia, que per la novetat també, no? perquè et feia una classe en anglès, que deies, ostres, tu, no? està bé això, no? A fer algun optatiu en anglès i a més. Però era un mètode força tradicional on després, quan, quan pues so, anava a pissarra, pom, si era mates, pues les mates a la pissarra, si era tal. O història, pues la història també xagava i, i, i poc més, i després ja l'examen, no? La universitat ha d'estar al dia tant a nivell tecnològic, ha de donar una resposta tecnològica contínua. I ens ho ha demostrat la pandèmia, no? De sobte ens vam trobar tots en els que dèiem, bueno, i, i a partir del 20 de març, què? No? Què fem a partir d'ara? Doncs hem de donar una resposta que abans potser no estàvem preparats i ara a poc a poc s'han anat posant les piles les universitats, escoles i demés en poder donar resposta en aquests casos de dir bueno, pues hem d'educar a distància però hem de mantenir la qualitat de l'educació i jo crec que això a nivell universitari sempre és, és tot un repte, no? Poder assolir aquesta, aquesta excel·lència universitària en la distància. Deu ser sempre complicat. Després també trobo que és molt important a nivell empresa tenir la universitat a prop. Nosaltres creiem que hi ha encara una distància, un gap important entre el que és universitat i el que és món empresarial. I crec que aquesta distància a poc a poc s'ha d'anar reduint. Sempre he vist des d'una perspectiva, això, amb, amb anys després d'experiència laboral i de més, és, és força important el que pot arribar a donar un, un grup d'antics alumnes, no? I sobretot després de... Eh, moltes vegades eh, ho hem parlat entre tu i jo de dir, sí, clar, ens vam quedar amb una xarxa petita en el seu moment, quan vam acabar nosaltres, però ara és una mega xarxa, no? Ara és un internet, quasi, el que tenim. allà, no? I jo crec que a nivell professional et pot arribar a donar eh, solució, coneixement, eh, contacte, aquesta xarxa de persones perquè mai ets conscient de tot el que han arribat, han arribat a fer la resta. I, i crec que, que per aquesta banda, a nivell professional, pues, doncs, sempre et pots arribar a aprofitar de qualsevol carència que tinguis a nivell professional o, o, o necessitat que puguis arribar, arribar a tenir. Eh, sempre sempre hi ha algú que que et pot ajudar per aquesta banda i que que és un dels dels punts més positius, no? De bueno, una font de, de de coneixement, no, de compartir mm -hmm. informació i a la Exacte. vegada de de compartir coneixement i experiències, sí. no? De, de de vida, també dels que són més sèniors cap al cap als joves Exacte. i i bueno, eh, jo crec que que aquí realment és és un recurs mm -hmm. que perquè a més a nosaltres ara ja ens comença a tocar, quan ja passem dels 50, ja ens comença a tocar aquesta banda d'intentar de, deixar un món millor, saps? Fins ara eh, hem aportat com a treballadors, però ara ja hem de portar com a antic alumne després a veure com podem millorar allò que fem per després deixar-ho després a les a, a generacions que ens que et vinguin després, no? I crec que via fòrums, via workshops, via saps quedades i de més sempre és positiu tractar tractar temes diferents. En el meu cas, l'aviació, en l'altre cas, món jurídic. I, I jo crec que per aquesta banda doncs, és, un, és una tasca que, que, ens pertoca ja a nosaltres, perquè si no ja després ja deixem ja els següents i de més. No? Jo, sobretot, el que espero que em segueixi donant és tota la part d'orientació que m'ha estat donant fins ara. En el sentit, jo sempre doncs, he rebut molt de suport, tant per per les, bueno, per les treballadores de, de sorties professionals, com per quan s'han vingut a fer xerrades. Espero realment poder seguir formant part i tenir l'oportunitat de seguir venint eh, en aquests esdeveniments i, i sobretot moltes de les trobades, també la part més social, la part més humana de les trobades que vosaltres teniu de, bueno, doncs, 10 anys de ens vam graduar, o 20 anys, no? Fa relativament poc va una, també una trobada que feia 20 anys de, sí, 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 de la vostra sí. promoció que s'havia graduat. Doncs espero també, pues, seguir fent això i, i formar-ne part, no? Ara és una mica aviat. No sé quan serà la primera, si d'aquí 5 anys, 10 anys, però això és una que, bueno, de la que tinc moltes ganes. Sí. Home, ja ho Tots els amics que tens ara, no et dic tots, però una, una part important, segur que seguireu mantenint contacte o seguireu veient com, com nosaltres. No? Nosaltres ho continuem fent. El nostre grup de la Pompeu ja sí. hi estem, fent dinars i fent sopars. I... Sí, sí, després de 30 anys seguim cuidant, sí, és veritat. Això, bueno, és... al final crees una família, no? És la, uh -huh. és la família de la Pompeu. Uh -huh.